Buenas. Estem a Bangkok, estem al taxi anant cap a l'hotel i està diluviant el que vindria a ser un montón. No miris a la... L'Aina m'està il·luminant perquè no es veu res, perquè ja és de nit, són les 7 de la tarda i ja és de nit. Benvingudes al vlog de Bangkok. Bon dia, Bangkok. Anem a veure temples i l'Aina està contenta. Whispering to spiders on mushrooms, a craven hallucination in gloom. Across my head when I'm speeding again. Across my head when I'm sleeping again. Hem vingut a una cafeteria d'especialitat que m'està fent moltíssima il·lusió, que és de Dinamarca, de Copenhague, es diu La Cabra, i és com molt top. I és tan top que m'he hagut de demanar un espresso, com si jo fos barista professional, per provar, perquè sí, no pots venir aquí i no demanar un espresso. I us he de dir que m'està agradant l'espresso, que a mi no m'agrada un espresso, que és un cafè sol, no m'agrada. Però aquest m'ha agradat, molt heavy. I m'he demanat un cardamom bon perquè són supertípics de Dinamarca i tampoc podia no demanar-me un cardamom bon. En fi, m'està fent molta il·lusió estar aquí, la veritat. Més il·lusió que els temples. Així que gràcies, Aina, per portar-me aquí. Estem al Chinatown i hi ha una cafeteria d'especialitat que estic flipant. O sigui, a cada esquina hi ha una. Què passa? Que m'he pres ja un espresso, un ice latte i un matcha latte. Jo crec que els nivells de cafeïna dins del meu cos ara són espectaculars i estem en un lloc molt guai, la veritat. No és gens minimalista, però bueno, molt xulo, que ho serveixen així en lata. M'he demanat un orange soda, que està molt bo, perquè no puc més amb la cafeïna, la veritat. I l'Aina ja porta... Quants ice lattes portes ja? 3 ice lattes porta. En fi, vaig a provar el seu ice latte d'aquí. No m'agrada. No sé. Llavors, lo important realment què és? Lo important de tot plegat és que li estic portant a un tour de cafès, cosa que sé que a l'Adela li agrada molt. Hi ha botigues de ceràmica superxules que tenen tasses molt guais, que a l'Adela hem hagut d'anar molt ràpid perquè tenia que fer gestions, però
ara tornarem i anirem a mirar-ho amb calma, perquè l'Aina... M'he menjat la pelussa aquesta, perquè l'Aina vol comprar-se una tassa. Bangkok, a mi m'està encantant. És que és la meva part preferida del viatge. Així que ho dic. Millors llocs, millors vistes, millors outfits, millors tot. Molt més turista, això sí. Està a patar. Però bueno. En Alfons li agrada molt xupar càmera, que després em diu odio que em gravis, no sé què. És mentira. Estem a un centre comercial que és tot fals, o sigui, són tot marques en plan Nike, Stussy, Adidas, Louis Vuitton, bueno, que és tot fals, o sigui, és molt heavy, però la qualitat és molt bona, en plan hi ha Goyard, Dior, mireu això. Sí, tot això és fals, 100% fals, tot. O sigui, jo no sé com això és legal. O sigui, flipo. Però de tot, També samarretes de futbol, un montón... Tot el que et puguis imaginar així de marca bo, està aquí i és fals. És enorme, però... O sigui, és un puto laberint. Aquí t'has de passar hores remenant i buscant. És com un mercadillo de coses falses, però realment es veuen super de bona qualitat. O sigui, és molt heavy. A veure si trobem alguna cosa. Bueno... Ha acabat el dia una mica regular, perquè us he dit, hem anat en el centre comercial aquest, que tot eren coses, rèpliques, coses falses de marques heavies, tal. Total, que hem anat a un ATM a treure diners en caix, perquè teníem pocs, i la targeta de l'Aina l'hem posat, a la pantalla apareixia Please wait, i hem estat així 5 minuts, no passava res, total, que la màquina s'ha quedat la targeta de l'Aina a dintre. Llavors hem intentat contactar, hi havia com una espècie de seguretat allà, però no parlava anglès, llavors com que no enteníem res del que ens estava dient. L'Aina ha anat a com les oficines del centre comercial on hi havia com els del banc i no sé què polles, però es veu que necessitaven el passaport, no portàvem el passaport sobre perquè el tenim guardat a l'habitació de l'hotel. Bueno, una liada. Total, que demà hem d'anar a buscar la targeta de l'Aina amb el passaport, a veure si l'han pogut treure i ens la donen. Llavors hem acabat el dia una mica regulinxi perquè, bueno, pues, és una gestió, és una putada, hem hagut de bloquejar la targeta, en fi. Però bueno, tot sigui això, estem vives, hem decidit tornar una mica abans a l'hotel i ara mirarem una pel·li tranquil·lament i demà serà un altre dia. Demà és el nostre últim dia a Bangkok i a Tailàndia en general, perquè demà passat agafem un vol molt aviat pel matí, per tant hem d'estar com a les 5 del matí a l'aeroport. Així que això, intentarem disfrutar l'últim dia. No ens podia sortir tot bé, ens estava sortint tot molt bé, pequeños percances, però bueno, esperem que demà es pugui arreglar i si no hi ha a Barcelona ho arreglarem. Així que res, bona nit, demà serà un altre dia, per això no he gravat com res més del dia ni res, perquè ha sigut tot gestions, la veritat. Però bueno, bona nit! Bon dia, portem potser 10 minuts al carrer i ja estic suant molt heavy. En fi, hem vingut a una cafeteria molt mona a agafar el nostre cafè i jo m'he agafat una granola amb iogurt perquè no ho he pogut evitar. I ara anem al centre comercial d'ahir a buscar la targeta de l'Aina, a veure si hi ha sort. I després què farem? Després... Soc una veu en off, no? Després anirem a Khao San Road perquè no podem marxar d'aquí sense haver-la vist. Després agafarem un barco des d'allà fins a Icon Siam, que és un centre comercial. És la banda pija. Perdó. És la banda pija, és a dir, la banda pijurra. Llavors és un centre comercial de pijos. Però que hi ha un
com una terrassa en la que es veu tota l'skyline de Bangkok, que és molt xulo. I després des d'allà tornarem a creuar el riu, anirem a la zona de Lumpini Park, on hi ha 5 cafeteries tres cafeteries molt mones a les que vull portar l'Adela. Farem tour de cafès dia 2 i d'allà ja anirem cap a... si els tempos ens surten bé, la idea és d'allà ja anar cap al restaurant que anem aquesta nit a sopar, que suposo que l'Adela ja us gravarà. Bueno, això que l'Aina ha reservat per l'última nit, jo vaig reservar fa temps, un restaurant d'estrella Michelin perquè aquí som unes pijes i perquè m'ha agafat la supertradició superhumilde de cada cop que fem un viatge, cada cop no, però l'any passat a Amsterdam vam anar a un restaurant d'estrella Michelin, aquest any a Bangkok anem a un restaurant d'estrella Michelin. Hem agafat el costum de que si viatgem quan fem anys anem a un restaurant d'estrella Michelin i és el regal que ens fem l'un a l'altre. Exacte, perquè vam fer 2 anys i llavors, pues això. Que tornarem a Barcelona i estaré més pobra, que jo què sé. Tornem i cobrem. Sí, també tornem i cobrem, però és igual. Estaré superpobra, però no passa res. Com es diu d'esto? El You Only Live Once? YOLO. YOLO, sí. És el moment que toca gastar i fer aquest tipus de coses. Go with the flow. En fi, això, acompanyem-nos al nostre dia, últim dia a Bangkok i a Tailàndia. You come like lightning in the blood. Your kiss is fire under snow and flood. You glitter soft across my skin, then vanish just as you begin. You taste like diamonds crushed to dust. You whisper love and call it trust. You dance in silk, you laugh. Vale, estic al restaurant sola perquè hem vingut amb moto, perquè amb cotxe no ens donava temps, perquè aquí el tràfic de Bangkok és una puta locura. Llavors hem vingut amb moto, cadascuna en una moto. Què passa? Que he arribat jo abans perquè l'home amb qui anava a la moto, o sigui, veloç, no? El següent és el més perillós que he fet mai. Sense casc, però he arribat abans i estic al restaurant d'una estrella Michelin, que és tot gent pija, amb aquests pelos de boja de la moto. Jo sola, l'Aina no sé quan arribarà, me n'he posat aigua, em sento com incòmoda, però he decidit que gravar em farà sentir menys incòmoda perquè almenys estic fent alguna cosa. Però té molt bona pinta el restaurant, però em sento super fora del lloc.